IPAPREC, que planteja una nova instal·lació de valorització de residus integrada a les instal·lacions actuals i que neix en un context marcat pels nous objectius ambientals europeus i per la necessitat de donar resposta en els propers anys a l'esgotament progressiu de la capacitat de l'actual dipòsit controlat. Es tracta d'un projecte d'una dimensió important, amb implicacions ambientals, energètiques, econòmiques i també socials. I precisament per això és normal que generi interès, preguntes i també inquietuds. La voluntat d'aquesta jornada és explicar el projecte, contextualitzar-lo, conèixer-lo des de diferents perspectives. Comptarem amb la visió institucional, amb la presentació tècnica dels responsables dels projectes, amb l'aportació d'experts en la matèria i també de testimonis d'altres territoris que ja treballen amb infraestructures similars. Un cop finalitzades les diferents intervencions, s'obrirà un torn de preguntes, perquè tothom que sigui aquí pugui plantejar els seus dubtes o reflexions. Per començar aquesta jornada, m'agradaria, sisplau, donar la benvinguda a la perspectiva institucional del municipi a l'alcalde Adrià Lamelas. Gràcies. Doncs moltes gràcies i molt bona tarda a tothom, benvinguts. En primer lloc m'agradaria agrair a GEO IPAPREC aquesta jornada de debat, de reflexió, d'oferiment i de pedagogia, d'explicació i sobretot també de resoldre dubtes que segurament en tindreu molts i veient la sala plena de gom a gom és que és així i per això també jo crec que la jornada es feia amb aquest objectiu. Crec que per Lloret de Mar, a diferència d'altres municipis, el tenir i estar una infraestructura de gestió de residus tan important com és l'abocador o el centre de tractament de residus també es defineix com a poble. Cada poble té algunes infraestructures de país, perquè podríem parlar que és una infraestructura de país, com per exemple el Prat té l'aeroport del Prat o entre moltes altres, i nosaltres històricament, des de fa ja dècades, disposem d'aquest abocador i d'aquesta d'aquest centre de tractament de residus. Com tots sabeu, l'objectiu és que al voltant del 2030 es vagi fent la clausura de l'abocador i això també és un gran repte, no només per Lloret de Mar, sinó també per la comarca, pels municipis veïns que des de fa ja dècades està marcat que porten les seves escombraries cap al nostre abocador i cap al nostre centre de tractament de residus. Una infraestructura que no és molt coneguda, que no és molt estudiada, que per al veí normal, com podem ser nosaltres, no tenim el coneixement perquè el dia a dia no ens informen ni en sabem. Portem molts anys i jo crec que podem parlar en nom de tots, que moltes vegades mirem d'esquenes a la que generem de residus. Hem estat moltes dècades i molts segles mirant d'esquenes a la generació de tot allò que generem al nostre dia a dia i per tant jo crec que en les últimes dècades hi ha hagut un augment i una conscienciació sobre el reciclatge, sobre l'ús responsable dels residus que generem històric. Crec que aquest és el camí, crec que hem de continuar en aquesta línia i també crec que així ho pensen totes les administracions i també jo crec que la majoria d'empreses que hi treballen. Per anar acabant també m'agradaria agrair perquè portem ja dècades de relació amb GEO IPAPREC al municipi de Lloret de Mar, no només amb la recollida de les escombraries, que és el que tots viviu i patiu normalment amb el tema més de taxes, que és el que tots coneixeu, sinó també amb el tema de la gestió del residu i el tractament. Un temes que jo crec que avui també ens ensenyaran, ens il·luminaran i ens faran conèixer tot allò que passa quan nosaltres deixem les escombraries també a la porta de casa o a la reciclatge que pertoca a tots vosaltres. Per tant, agrair aquesta jornada pedagògica i també esperar tots els dubtes i informacions que ens anireu informant. Moltes gràcies i que continuï. Gràcies, senyor alcalde. Ara tenim l'oportunitat de seguir amb la vessant institucional i conèixer l'experiència desenvolupada a Guipúscoa, un territori referent en la transformació dels seus models de gestió de residus. Contem amb un vídeo que ens ha enviat José Ignacio Asensio, és diputat foral de Medi Ambient de la Diputació Foral de Guipúscoa i compartirà amb nosaltres la seva experiència i la visió d'un territori que durant els darrers anys ja ha impulsat diferents infraestructures i polítiques vinculades a l'economia circular y a la sostenibilitat. Buenas tardes. Lo primero, pediros disculpas por no poder estar hoy con vosotros en Lloret del Mar. La verdad es que me hubiera gustado enormemente estar con vosotros y hacerlo físicamente. Bueno, me habéis pedido que os presente la experiencia que hemos tenido en Guipúzcoa, una experiencia que empezó en el año 2015, donde teníamos un problema
importante de gestión de residuos, sin infraestructuras para el tratamiento de los residuos sólidos urbanos, residuos domésticos hoy en día, y verdaderamente lo que hicimos fue una evolución, ¿no?, de lo que tiene que ser las infraestructuras de tratamiento. Empezamos en aquel momento con una saturación, una colmatación de los vertederos que teníamos en el territorio, y para el año 2016 la verdad es que para febrero se nos cerraba el último vertedero. Todo eso hizo que acelerásemos profundamente toda la evolución y todas las inversiones para poder realizar las infraestructuras necesarias. De algunas ya disponíamos, ¿no?, que lo que era el tratamiento de envases, lo que era la gestión de papel y cartón, pero nos faltaba lo fundamental, la gestión del orgánico y la gestión de la fracción resto. Por tanto, os voy a intentar explicaros cómo ha sido la evolución y, en principio, pues lo que voy a hacer, creo que en pantalla podréis ver algunas explicaciones. Bueno, cómo está constituido el territorio de Guipúzcoa en cuanto a la administración de la gestión de residuos. Realmente lo que hacemos es, participamos todos los municipios guipuzcoanos, que son 88, y 2 vizcaínos, que en este entorno somos 90 municipios a los que damos servicio. Estamos distribuidos en mancomunidades, y hoy las 8 mancomunidades más la Diputación Foral de Guipúzcoa somos lo que constituimos el consorcio de gestión de residuos del territorio. Por tanto, lo que hemos hecho es una estructura, que no me voy a entretener mucho más, pero verdaderamente la gestión en alta de los residuos lo hacemos a través del consorcio. El consorcio que tiene una empresa instrumental que es GHK, que lo veréis resumido en varios de los momentos de las presentaciones. A través del consorcio gestionamos aproximadamente 215.000 toneladas al año, 140.000 son residuos mezcla, lo que sería la fracción resto, 50.000 toneladas orgánico, 25.000 envases y también papel y cartón y vidrio que se recogen en contenedores separados. Hay que destacar que tenemos una recogida selectiva muy alta en el territorio de Guipúzcoa, bueno, es la más alta de España. Y en este sentido lo que sí hay que hacer es agradecer la gran labor que se hace por parte de la ciudadanía, esa labor que se hace en casa. Los datos son los siguientes, son del año 2024, que en estos momentos se habrá superado en un par de puntos en la cifra global. Estamos hablando del vidrio por encima del 87, papel y cartón 76, envases 73, bioresiduos 61, lo cual hace un total de recogida selectiva en torno al 60% y una tasa de reciclaje en torno al 53-54%. Como se ve, pues cumpliendo los objetivos de la Unión Europea para el 2025 y muy cerca de cumplir también las del 2030. Realmente este índice de recogida selectiva es fundamental en cualquier gestión de residuos, lo cual hace que la alta concienciación ciudadana sea la causante o sea la razón fundamental para que esto funcione. Hay que añadir que las campañas de ayuntamientos y mancomunidades han sido intensas por cada fracción y verdaderamente eso hace que pues haya dado un impulso importante. Y la facilidad de la recogida gracias al gran número de contenedores que están repartidas en nuestras calles. A veces no es lo más estético, pero verdaderamente hay que facilitar, y el principio de cercanía en toda la gestión de residuos es fundamental. Y también los descuentos en la tarifa de basuras para los municipios en función del porcentaje de recogida selectiva. Esto también desde el consorcio lo que estamos haciendo es primando a aquellos que tienen una mayor recogida selectiva, tienen una mayor descuento en tarifa, y por tanto lo que hace que pues ese esfuerzo ciudadano también se refleje evidentemente en las tarifas que se aplican. Toda esta recogida selectiva y estos porcentajes lo que nos hace es un cumplimiento de la jerarquía de residuos, ¿no? Evidentemente hay que potenciar la prevención, la reutilización, el reciclaje y en última instancia lo que hay que hacer es valorizar material y energéticamente y evitar en lo posible el vertedero. En Guipúzcoa ya lo hemos evitado, no tenemos vertedero para la gestión de residuos. Terminamos con la valorización material y la valorización energética. La valorización energética que está considerada energía renovable y que damos energía para 45.000 hogares, prácticamente más de la mitad de la ciudad de San Sebastián podría estar alimentada por la energía que se genera a través de la planta de valorización energética. Aquí lo que hemos hecho es seguir los ejemplos más avanzados y más importantes que tenemos en Europa, los países nórdicos, países como Alemania. Alemania para Guipúzcoa es un reflejo importante porque es un ejemplo importante en el sentido que estamos hablando de una estructura económica muy parecida al territorio, una economía muy industrializada y al mismo tiempo, lo que tenemos que hacer es ver las mejores prácticas que se han llevado en países como Alemania. Lo cogimos como ejemplo y lo hemos aplicado en el territorio. Prácticamente nuestros datos de recogida selectiva, reciclaje, valorización material energética y, en última instancia, eliminación del vertedero es muy parecido a los datos de Alemania. Lo pongo como ejemplo porque, los países
que más se reciclan y más recogida selectiva tienen son los que también en última instancia utilizan la valorización energética para hacer cierre de su sistema de gestión de residuos, y en Guipúzcoa pues estamos siguiendo este ejemplo que yo creo que es bastante importante. Bien, no voy a entretenerme por la cantidad de infraestructuras que tenemos en el territorio, pero bueno, os citaré algunas, ¿no? Tenemos la planta de pretratamiento, lo que es el TMB, plantas de bioresiduo, plantas de valorización energética, plantas de tratamiento de escorias y biometanización, también lo aplicamos para el orgánico que no se composta. Aquí de las 50.000 toneladas de orgánico, 40.000 se biometanizan y 10.000 se compostan. Y luego tenemos las plantas de tratamiento de envases en dos ciudades, Urnieta y Legazpi, y 2 estaciones de transferencia para optimizar el transporte de los puntos más alejados y su traslado de residuos a la planta central que está en San Sebastián, en Zubieta. Del sistema de gestión concesional que tenemos no me voy a entretener mucho, es un sistema que bueno, tiene cierta complejidad, en el sentido que nosotros nos hemos ido a un sistema en el que primamos el pago por disponibilidad, es decir, lo que estamos haciendo es que se ejecute bien la gestión de residuos. El concesionario no actúa en el mercado, el único cliente que tiene es el consorcio de residuos, que a través de sus 8 mancomunidades recibe los residuos que hay que tratar en la planta de valorización energética. Por tanto, lo que le exigimos es un nivel de recuperación importante de materiales, un nivel de generación de energía y también un control de emisiones absoluto. Por tanto, este es un sistema lo que prima la calidad en el tratamiento y en el servicio, y no prima el tratamiento en volumen. Por tanto, lo que hacemos es un sistema, como he dicho antes, al 80% de los ingresos del concesionario es pago por disponibilidad, y la generación de energía y recuperación de materiales sería a cuenta y riesgo del concesionario. Bueno, con el complejo medioambiental de Guipúzcoa el consorcio trata el 100% de los residuos de su competencia. ¿Y por qué lo digo? Porque nosotros, cuando en el año 2015 tuvimos que hacer frente a esta gestión, pues no teníamos las infraestructuras, se había roto la planificación para impulsar las infraestructuras, y eso generó, pues lo voy a decir claramente, un caos en el territorio. Tuvimos que exportar residuos a las zonas limítrofes, Vizcaya, Cantabria, Navarra, incluso al sur de Francia, y la verdad es que eso nos generó un enorme problema y una enorme necesidad de impulsar y acelerar la construcción de infraestructuras. Hoy es el día en el que nosotros somos absolutamente autónomos para gestionar nuestros residuos, y lo hacemos, como decía antes, pues bueno, de forma yo creo que eficaz y cumpliendo los objetivos europeos. Ha sido un recorrido, como decía, iniciado en el año 2015, para el año 2020, diciembre de 2020, teníamos construido todas las infraestructuras, y a partir de ahí pues la evolución que hemos tenido en los datos de recogida selectiva y tratamiento han sido los que he citado anteriormente. Creo que me estoy alargando en el tiempo y voy a intentar ir terminando ya. Resumiendo, las emisiones de la planta de valorización energética están muy por debajo de las exigidas y de lo emitido por otras industrias. Es una industria segura y en la que los controles son exhaustivos, nada que ver con lo que podía ser un vertedero. Aquí se controla en tiempo real todo lo que sucede en la planta. La calidad del aire que controlamos alrededor de las instalaciones es buena y no ha empeorado en ningún momento desde que se inició las operaciones. El estudio epidemiológico, y aquí sí me voy a entretener un poquito, nosotros 3 años antes de iniciar el funcionamiento ordinario de la planta, iniciamos ya los estudios epidemiológicos para ver y tener un contraste de cómo podía afectar a la salud de la ciudadanía. Tema sensible, como todos sabéis. Bueno, pues 3 años antes empezaron a hacer los estudios, y hoy es el día que, después de que ya la planta lleva funcionando 7 años a pleno rendimiento, hoy es el día que no tiene ningún tipo de incidencia en la salud de la ciudadanía, contrastada con un estudio epidemiológico que hacemos todos los años a través de BioGuipúzcoa, que está compuesta por la Sanidad Vasca y por la Universidad del País Vasco. Y la comunicación es un aspecto fundamental, la transparencia, la información, el que se conozcan los datos en tiempo real. Verdaderamente esa labor que hacen los ciudadanos, como hemos dicho antes, la recogida selectiva, hay que rematarlo. Si no tenemos infraestructuras de tratamiento, si a eso le damos luego un objetivo, ¿no? En nuestro caso, bueno, la constitución de una nueva economía industrial, en la que la economía circular es el eje fundamental, donde, bueno, lo que pretendemos tener una cierta autonomía estratégica, ¿no? Precisamente en un territorio donde somos dependientes del exterior en la energía, somos dependientes del exterior en cuanto a materias primas y en cuanto a componentes, pues la recuperación
de esos materiales que están precisamente en los elementos y en los instrumentos que utilizamos en estos momentos, los productos que utilizamos en estos momentos, pues lo tenemos que hacer a través de un sistema eficaz de gestión de residuos. Eso generará nueva economía. En nuestro caso recuperamos en torno a 200.000 toneladas de distintos materiales, que el objetivo en estos momentos y el reto es precisamente canalizarlo a la industria, precisamente para hacer, como decíamos antes, más empresa y mejorar evidentemente la economía del territorio y generar empleos de calidad. Ese es el objetivo fundamental de un sistema completo de gestión de residuos. Bueno, y lo voy a dejar aquí, ya me estoy alargando un poco, creo que pues ya conocéis un poco el sistema de Guipúzcoa, estáis invitados todos a visitarnos y profundizar en el conocimiento pues de lo que han sido las infraestructuras. Todos nosotros también hemos aprendido del resto y por tanto yo creo que es un sistema, como decía antes, eficaz, que funciona con las mejores tecnologías y con la mayor responsabilidad y con una buena aceptación social en el territorio de Guipúzcoa. Por tanto, pues hasta la próxima y espero compartir el espacio la próxima vez con vosotros. Disculpadme. Gràcies al diputat guipuscoà José Ignacio Asensio, diputat foral de Medi Ambient, pel seu testimoni. A continuació entrem al contingut del projecte de la mà de GBI Paprec. Ens acompanya Raquel Castañón, que és la seva directora, molts anys al capdavant de GBI Paprec, i ens podrà presentar els antecedents, la situació actual i les principals característiques de la proposta que es dona avui a conèixer. Bona tarda a tothom, en primer lloc. Doncs bona tarda a tothom. El meu nom... Ai, perdó, la falta de costum. El meu nom és Raquel Castañón i soc la responsable de les instal·lacions de gestió de residus de Lloret de Mar. Jo, avui, el meu paper és fer-vos un recorregut per al passat, el present i el futur de les instal·lacions de gestió de residus a Lloret de Mar i com hem passat d'un sistema molt bàsic en el que es basava pràcticament en recollir, transportar i dipositar amb un sistema molt més sofisticat de gestió de residus. Aquí teniu una foto de l'any 1984 en el que podeu veure que en molts això passava sobretot en petits, si ens remuntem als anys 80, passava en petits i mitjans municipis que no hi havia infraestructures de gestió de residus com ho tenim actualment. Normalment els residus se dipositaven en cel obert, no hi havia control ambiental, no hi havia control de les emissions, no hi havia controls dels lixiviats, el tractament evidentment era molt deficient, es basava senzillament en abocar en aquestes instal·lacions, si podíem dir instal·lacions que normalment es situaven a les afores dels municipis. Segurament molts de vosaltres recordeu aquestes instal·lacions de Lloret de Mar. Tot això ha canviat molt i ara, si a partir dels anys 90 la gestió de residus va començar a ser una qüestió molt més estructurada amb la implantació de sistemes. Aquí podeu veure una evolució del que ha estat l'abocador de Lloret de Mar, en el que en el 1990, si podeu veure, es va començar la construcció de la fase 1. El 2006 es va clausurar l'antic abocador que esteu veient aquí, es va fer una obra de clausura i es va començar la construcció d'una nova fase de l'abocador i el sistema va canviar completament. Entre el 2006 i el 2009 la gestió de residus va fer un canvi substancial amb la construcció de noves fases del dipòsit controlat i l'inici de la construcció del centre de tractament de residus municipals de Lloret de Mar, que molts de vosaltres ja coneixeu. Aquí la gestió van fer un pas més en la valorització. Ara ja no era només dipositar a cel obert, sinó que el que es feia era
o el que es fa és un tractament previ a la disposició de la fracció resta que dipositem en els contenidors grisos de la via pública. El 2009, com us he dit, va començar la construcció del Centre de Tractament de Residus Municipals de Lloret de Mar. Aquí el CTRM és una instal·lació de tractament mecànic biològic on es gestionen les funcions principals és la separació de tots aquells materials que encara conté la fracció resta, com són el cartró, els papers, el cartró, el plàstic, els metalls. Un altre objectiu és el tractament de la matèria orgànica que encara conté també la fracció resta i aquest és un objectiu primordial de la seva construcció. Evidentment, la reducció del volum que s'hi dipositava, la reducció del volum i la minimització dels residus que anaven a parar a dipòsit controlat i, sobretot, aquí la fracció resta se li fa un tractament previ en el que nosaltres el que fem és extreure tot el que es pot valoritzar en aquesta fracció i que encara conté. La planta es va finalitzar la seva construcció el 2012, a finals del 2012. El 2014 es va posar en marxa i la planta està dissenyada per la gestió de més de 5.000 tones de residus. Es recupera entre un 8 i un 9% de les fraccions valoritzables que encara conté la resta i, a més, es redueix en pes entre un 30 i un 40% la fracció orgànica que encara conté. Jo voldria deixar una cosa que crec que és el missatge que nosaltres, és el principal missatge que volem donar, que és el centre de tractament no substitueix la recollida selectiva, sinó la complementa. El centre de tractament serveix per extreure totes aquelles matèries que encara tenen valor i que encara conté la resta, però evidentment no substitueix a una bona separació en origen com és la recollida selectiva. I aquest missatge és un missatge primordial perquè creiem que és necessari que una cosa, els dos sistemes són complementaris actualment. Aquí us posarem ara un vídeo de la construcció del CTRM, crec que és... I arribem a la situació actual. El centre de tractament ha funcionat, o està funcionant des del 2014, fa 12 anys que funciona, però el dipòsit controlat, que és la instal·lació que tenim adjacent, és el dipositari del rebuig del centre de tractament. Però aquesta instal·lació està arribant a la finalització de la seva vida útil. Encara el CTRM ha contribuït a allargar la seva vida per la reducció, com us he explicat abans, del volum dels residus que s'hi dipositen, però evidentment això ja és un escenari que té una data de finalització aproximada. I
com la legislació marca, quan un abocador finalitza la seva vida útil s'ha de clausurar. Aquesta clausura s'ha de fer a través d'un projecte de clausura que en aquest cas es farà i s'ha estimat que el projecte de clausura són uns 6 milions i mig escàs d'euros. Però a part d'això, la clausura d'un abocador no finalitza amb l'obra de clausura i ja està. La legislació vigent també marca que hi ha d'haver un temps de supervisió d'aquesta instal·lació al llarg dels anys, i els anys que marquen són 30 anys. Aquesta instal·lació s'ha de supervisar durant 30 anys. La supervisió anual s'ha estimat en 1.000.000, gairebé 400.000 euros, o sigui, aproximadament uns 40 milions d'euros. I és en aquest escenari, ja tenint en compte que la finalització de la vida útil del dipòsit controlat i que és el dipositari del rebuig que es gestiona en el centre de tractament, doncs vam plantejar aquesta problemàtica per buscar la millor solució que pugui donar solució a la gestió dels rebuigs que actualment es genera a la planta del centre de tractament. I és per això que es va fer a través de l'Oriol Vilaseca. Ell va fer un projecte que creiem que podria ser la millor solució per a les instal·lacions de gestió de residus de Lloret de Mar. I te passo la paraula, Oriol. Gràcies, Raquel. Sí, m'agradaria, per acabar les intervencions, presentar l'Oriol. L'Oriol és expert en la gestió de residus i l'economia circular. És doctor, enginyer químic, doctor en ciència i tecnologia de materials i director de Vilaseca Consultors. Llarga trajectòria, més de 1.000 projectes en 14 països internacionals, així que l'Oriol ara mateix ens explicarà més el que és el projecte tècnic d'aquesta unitat. Sí. Hola. Bé, bona tarda a tothom i moltes gràcies per ser aquí. Avui parlarem de residus, però també de territori, de salut ambiental, de futur i també ho sé, d'una qüestió que genera molt debat allà on anem. Com ha dit el Marc, fem projectes arreu del món, també altres aquí a Catalunya, i la valorització energètica sempre genera aquest tipus de debat, sobretot per la desinformació o la manca d'informació. Vull començar dient una cosa important. Entenc perfectament, com a veïns de Lloret i com a habitants del territori, que hi hagi persones que tinguin dubtes, reserves o fins i tot una posició crítica. És normal, aquest tipus d'instal·lacions són desconegudes, sobretot a Espanya. Després veurem una mica de les dades que hi ha arreu d'Europa. Perquè us feu una idea, a Europa hi ha gairebé 500 plantes de valorització energètica repartides pel continent. I ens hem de plantejar una cosa, la situació actual, que és el que ens ha explicat una miqueta la Raquel, però també les alternatives de futur. L'alternativa de fer servir l'abocador sine die no és ni aquí ni enlloc una opció. De fet, la normativa europea i la jerarquia de residus posa en primer lloc la reutilització. Tot allò que puguem reutilitzar i reciclar és el millor, i sobretot reduir residus. També ser responsables en el nostre dia i posar aquest granet de sorra perquè el residu cada cop sigui més minoritari en les nostres cases i en les nostres indústries, i ojalà, jo tinc 4 fills, que ells aconsegueixin viure en una societat de residu zero. Però avui per avui això és molt difícil i per tant s'han de buscar opcions tècnicament i econòmicament viables, com poden ser les plantes de valorització energètica. I avui no només parlarem de plantes de valorització energètica, sinó parlarem d'un sistema integrat, que és el que
el que ens estava explicant la Raquel. No es tracta només de fer servir aquesta unitat de valorització energètica que estem plantejant, sinó tot el conjunt del sistema actual existent a Lloret de Mar i que és un exemple, sobretot el CTRM, jo que em veig molts, la veritat que és admirable de com ho porteu, de lo net que està, de la gestió que feu del dia a dia. Felicitats. La pregunta de fons d'aquesta presentació és senzilla, però molt important. Volem continuar enterrant els residus durant dècades o volem tractar-los reduint l'impacte i recuperar valor d'allò que avui en dia acaba l'abocador? Tot això, per descomptat, com deia el diputat, utilitzant les millors tècniques, el control, la transparència, la formació i la informació vers a la ciutadania, que al final és el que rep els beneficis però també els impactes, si és que n'hi ha, d'aquest tipus d'instal·lacions. Bé, a nosaltres se'ns va fer un encàrrec, igual que se'ns fan d'altres, vista la situació de Lloret, on hi ha una capacitat restant molt minsa, val a dir que això val per tota Catalunya, els abocadors s'estan acabant, hi ha un pla de tancament d'abocadors, com és el cas de Lloret, i això s'ha de fer, s'han de tancar els abocadors, però s'ha de buscar una solució. I la solució i la vareta màgica, per desgràcia, jo no la tinc, ni crec que hi hagi ningú. Els bolquers, que tots els que tenim fills en fem servir, són molt difícils de reciclar per totes les vies i tenim dues opcions, o enterrar-los o valoritzar-los energètica i materialment. Ara ho veurem una miqueta, no? Bueno, si vol... Jo, si vol, després li contestaré tot allò que vulgui. Un segon, sisplau. Un moment, hi haurà un torn de paraules i tothom podrà opinar. Deixem que acabi la seva ponència i llavors donem torn de paraula. És més, jo igual que faig sempre, em poso a la vostra disposició per un cop acabat aquest acte, venir a explicar-ho, podem fer totes les xerrades, podem discutir, que sempre se n'aprèn d'aquests debats, però ara, si em permeteu, faig la presentació i després estarem encantats d'obrir aquest torn de preguntes que moderarà el Marc. Bé, el que diu la normativa europea és que el 2035 només podrem abocar el 10% dels residus municipals que generem i el 2050 el 0. Això és un repte important per donar compliment a aquesta jerarquia que ens marca la Unió Europea i que nosaltres hem transposat a través de la llei 197, que és la que dicta què s'ha de fer amb els abocadors un cop s'acabin i que dona aquests períodes de clausura que són molt costosos, efectivament, i també què fer, no? Què fer amb quines solucions i amb quines eines tècniques podem treballar. La instal·lació que avui us presentarem està alineada amb el Pla d'Infraestructures de Catalunya, amb el PRIMFECAT. Com ha dit l'alcalde, és una infraestructura de país. A ningú li agrada tenir una central tèrmica, a ningú li agrada tenir un aeroport, a ningú li agrada tenir una carretera, però malauradament hem de ser solidaris tots i poder tenir aquestes infraestructures de país. I vist tot això, us presentem una proposta pel disseny, la construcció i l'explotació d'una unitat de valorització energètica de residus urbans, afegint-la amb allò que ja existeix. Vull dir, no és una instal·lació de nova implantació, sinó que és una millora, almenys al meu entendre, respecte al que s'està fent ara, que és a l'abocador. Com ha explicat la Raquel, aquest centre integral de tractament de residus té 3 unitats bàsiques, que és el triatge de les fraccions valoritzables. Avui en dia ja no parlem de residus, parlem de recursos. Per sort, les deixalles i els residus són un recurs energètic, un recurs material. Fem servir recursos naturals per produir allò que consumim i recuperar-los és molt important. Hi ha una part que tracta els residus vegetals i els residus voluminosos, entre ells els orgànics, per poder reduir aquesta humitat i per tant el volum i tot allò que comporta el transport i la deposició d'aquest tipus de residus. Hi ha una planta de transferència de residus on aquells que no es poden tractar a la instal·lació s'han de portar a tercers i aquí, insisteixo, hi ha una proposta d'upgrading, una proposta de millora, que és una valorització energètica i material. Ara veurem per què parlem de valorització energètica però també material.
no és una planta a l'ús, ens hem fixat i hem viatjat per tota Europa per veure allò que estan fent els nostres veïns del nord, que per sort o per desgràcia saben més d'algunes coses. A Alemanya només l'1% dels residus va a l'abocador, Suècia, Holanda no té abocadors. Bueno, són països que fan les coses millor que nosaltres, val a dir. I tot això, al final, s'ha d'assolir un compromís de deixar de fer servir l'abocador, i aquest abocament mínim, que segurament em preguntareu què en podem fer, després veurem que es poden fer paviments, es poden fer graves, es poden fer coses per arribar en el límit del residu zero. Com a definició, la instal·lació s'encarregaria de classificar i tractar residus amb l'objectiu de maximitzar-ne la reutilització, el reciclatge i sí, la producció d'energia verda. No podem obviar que el 28% de les emissions són degudes al transport, però la generació d'energia de quan encenem la llum o la llum que estem gastant també provoquen el canvi climàtic. Els residus són entre el 4 i el 5% del total de les emissions d'efecte de gasos hivernacle, i l'energia implica molta més emissions que no pas el tractament de residus, i de vegades ho oblidem. La fracció no reciclable, insisteixo, això no ha de ser una solució global, i és el que deia el diputat, no és que tot el que entri ha d'anar en aquesta planta de valorització energètica, però ha de ser el quiròfan, allò que no podem reciclar, ni podem reaprofitar, ni podem reutilitzar, hi ha d'haver una manera segura i que no deixi un passiu ambiental per a les futures generacions, com és el cas dels abocadors, i en aquest cas nosaltres optem per una planta de valorització energètica amb processos de captura de CO2, és a dir, el control d'emissions és molt tancat, i a més s'utilitza tecnologia holandesa en aquest cas per poder fer la captura de CO2 i produir nous materials com són el bicarbonat sòdic, que per ende es poden fer servir per abatre aquestes emissions. Tot això a partir del CO2 biogènic, que és la part biològica del CO2 que està contingut dins els residus. Tot això és un sistema. Nosaltres també som responsables en el dia a dia. Nosaltres com a ciutadans normalment ens oblidem i deixem la bossa d'escombraries dins el contenidor, i ve un senyor, ho recull amb un camió i allò desapareix. Però no som màgics. Ja ho sé que no tothom, jo fa 25 anys que reciclo, que no reciclo, que separo, perquè reciclen els operadors. Llavors, en un primer lloc, hi ha aquesta recollida selectiva que tan important és. La base de tot és separar les coses bé i gastar el menys possible. Jo tinc la senyora Pepita que està farta perquè li porto 25 vegades els pantalons perquè me'ls recusi, i diu, home, pots comprar els pantalons nous? No, però mentre els pugui aprofitar. El senyor de les bambes de muntanya m'ha dit que no els hi porti més perquè ja no les pot encolar més, que me'n compri unes de noves. Llavors, aquests passos també són importants en el dia a dia i com a responsabilitat. A partir d'aquí tenim la part de la recollida selectiva, tota la selecció, i puguem integrar aquesta... I us convidaria a mirar altres exemples, després si voleu us podem ensenyar com estan repartides, aquest sistema integral, que és un sistema que es composa de diferents unitats per al final acabar amb el residu zero. Tot això sí, per produir energia verda de quilòmetre zero, no com el cas de Sant Adrià, l'incineradora, que això sí que és una incineradora que crema fums i que està molt mal gestionada, no és el cas d'això. Nosaltres mirem a Europa, mirem a les millors tecnologies, no estem a l'any 80, estem al 2026, i tot això combinat amb un projecte innovador, almenys a les nostres contrades, que és el de la captura de CO2 per la producció de bicarbonat. Ja sé que els llocs de treball no importen gaire. Jo, que tinc que alimentar 4 fills, doncs tinc que treballar molt, com tots vosaltres, però al final, al crear llocs de treball resilients, la intel·ligència artificial traurà molts d'ells i n'hi haurà alguns que resistiran, entre ells els del sector de l'economia circular. I jo els dic que apostin per dedicar-se a temes ambientals, a temes de sostenibilitat, que això perdurarà, això no pot fer la intel·ligència artificial, el seny el posem nosaltres,
i com a grans xifres un projecte d'aquestes característiques crea 80 nous llocs de treball que són verds i resilients durant la fase d'explotació, 120 durant l'etapa de construcció. Veurem que no és ocupar un territori nou, és una integració a dins de l'existent. No sé on t'ho he llegit, però no s'ocuparan ni nous terrenys, ni nous espais, ni zones verdes, ni zones forestals. No estem per malmetre el territori, estem per conservar-lo i integrar les instal·lacions, tot allò que puguem i el millor que puguem saber fer-ho. Finalment, jo destacaria la creació d'un centre de formació pel sector dels residus, on tots els ciutadans estan convidats a fer les seves aportacions, on podem tenir un centre de formació, igual que n'hem planificat d'altres, que siguin dedicats exclusivament al sector dels residus o dels recursos. És un tema de futur. Jo em vaig morir de gana, vaig fer tècnic gestor medi ambient el 98, el 99, ningú parlava de residus, he fet moltes coses a la vida, he fet infraestructures, he fet carreteres, he fet ponts, i per sort avui en dia l'economia circular i el tema dels residus té un futur i ens podem guanyar la vida amb allò que ens agrada, que és convertir residus en altres coses i poder aportar el nostre granet d'arena per fer d'aquest planeta un món millor. Llavors, com a grans xifres, tenim que nosaltres enfoquem aquest residu, aquest projecte, disculpeu, cap al residu zero, amb la col·laboració de GB i Paprec, que és el que ens va fer l'encàrrec. Nosaltres creiem que és una proposta de futur basada en la circularitat, la descarbonització i la innovació tecnològica. El 90% dels residus, ja es va caient la pancarta, que el discurs va anant bé. El 90% dels residus han de ser valoritzats. Perfecte, així m'agrada. Llavors, l'objectiu és reduir l'abocament al 10% al 2035 i assolir el residu zero al 2050. És un projecte pioner a Espanya amb captura de CO2 al món dels residus. La creació de 450 llocs de treball, com hem vist en fase d'explotació, de construcció i els indirectes, generaria 68.540 megawatts aproximadament, que és el consum de 20.000 habitatges anuals, que no és poca cosa, amb un estalvi de fins a 100.000 tones de CO2. Quan parlem de descarbonització, sobretot és que deixem d'emetre CO2 a l'atmosfera. Però no només CO2, sinó metà. Els abocadors emeten metà, que és 28 vegades com a mínim més contaminant que el propi CO2. Amb totes les normatives tècniques que hi ha avui en dia, el primer que ha d'estar segur del que projecta és el projectista. Perquè quan hi ha un problema, i abans ho comentava amb en Joan Bernat, el primer que té un problema és el projectista. Perquè un delicte avui en dia a nivell ambiental és penal, ja no és una cosa administrativa. Abans podíem posar una multa, ara els tècnics podem anar a la presó. Llavors estem parlant de coses molt sèries i de normatives molt restrictives que nosaltres, per exemple, aquí hem utilitzat la filial francesa de Paprec i dins de les emissions i de les millors tècniques disponibles i de les BREF, que són les directives que ens marquen els nivells d'emissió de dioxines, de furans, de clorhídric, de sulfídric, de tots els gasos que podrien emetre, nosaltres hem agafat i dissenyat la planta a la banda més baixa. Per tant, hi ha indústries, inclús els cotxes, sobretot els elèctrics, que ens pensem que són molt ecològics, però quan frenem, com que pesen més, les partícules fines dels frens dels cotxes elèctrics són molt més contaminants que els cotxes de benzina. Llavors, està informat, això està igual que alguns de vosaltres heu citat articles, per cert, d'una exprofessora meva, la Marta Schumacher. També hi ha articles d'un catedràtic de l'Autònoma, de la Universitat de Barcelona, perdoneu, que així ho demostra, que les partícules fines que hi ha a l'àrea metropolitana venen en primer lloc de la planta de ciment i també dels cotxes elèctrics. Bé, passem ja una miqueta al projecte, si voleu. Us ensenyarem aquí. Aquesta és la zona de l'abocador, com veieu és prou important i gran. Aquí és on hi ha la TMB, amb tots aquests tractaments que ha explicat la Raquel, i aquí hi ha una planta que ha quedat totalment obsoleta,
que el que fem nosaltres és dins d'aquest espai plantejar aquesta nova unitat de valorització energètica en lloc d'aquesta planta que sí, que és veritat que quan es va fer no hi havia la normativa ni les restriccions que hi ha avui en dia i aquestes poden provocar olors sobretot pels residus orgànics. Si voleu una miqueta d'explicació més tècnica, doncs aquí hi hauria la zona de descàrrega que està totalment tancada, ara veureu, ja heu vist aquí amb el render, aquí hi ha un fosar, aquí hi ha la pròpia part del grup de la caldera, que és on es genera, Fort Caldera, que és on es genera aquesta energia tèrmica que a través de les turbines es genera energia elèctrica i tot això, tota aquesta part, perquè veieu la importància que té, és la del tractament de gasos. Avui en dia ja no són plantes que són forns i cremen i treuen fums negres. Si voleu, podeu mirar una planta que hi ha a Holanda de 600.000 tones i al costat hi ha vaques pastant. I dubto que els holandesos, que són bastant més ecològics que nosaltres, tinguin vaques i es beguin la llet. Bueno, seguim. Donat que estem a Lloret de Mar, doncs vam tenir la visió o l'audàcia d'intentar dissenyar això amb un motiu del mar, que és com un vaixell. Aquest és el disseny arquitectònic que, com veureu, l'hem intentat integrar en l'espai. Hem ocupat només allò que ja està ocupat per la planta de tractament que hi ha en funcionament actualment i si veiem, doncs és un disseny innovador i integrat, no volem malmetre el territori, tot el contrari. Suposo que heu vist la planta que hi ha a Dinamarca, la de Copenhagen, que és molt famosa, on hi ha una pista d'esquí i avui en dia les plantes ja no són com les d'abans, que eren molt lletges, la veritat, i intentem integrar arquitectònicament aquestes instal·lacions necessàries pel futur. Aquí una mica més dels renders, per si algú no està convençut de que sigui un disseny arquitectònic integrat. I ja, de cara a tancar aquesta intervenció, us agraeixo la paciència i l'avinentesa d'haver vingut aquí. Sé que és un tema que genera controvèrsia, que és difícil, que pot inclús aportar disputes entre diferents veïns, uns estaran d'acord, els altres no estaran d'acord, però bueno. Ja com a tancament diria que fa 40 anys la gestió de residus es tractava d'amagar els residus sota l'alfombra, que era l'abocador, que una societat madura no hauria de generar aquests conflictes. La veritat és que estic una mica, no sorprès, però sí trist de veure que no s'entenen les coses i que cap aquí va al món, ens agradi o no. S'ha d'abordar els problemes tenint tota la informació possible, em poso de nou a la vostra disposició, tot allò que necessiteu, tots els debats que vulgueu, ens assentem, fem una paella, el que vosaltres vulgueu, però hem de tenir responsabilitat i visió de futur. Lloret té l'oportunitat de passar d'un model lineal, basat en enterrar els residus, a un model basat en tractar-los, recuperant el valor i reduir els impactes. De veritat que hi ha molts estudis que els abocadors són molt més nocius i tenen molt més impacte i deixen un passiu ambiental molt més gran que no aquest tipus de plantes. No es tracta d'escollir entre medi ambient i tecnologia, es tracta de posar la tecnologia al servei del medi ambient. I fer-ho amb transparència, amb control i compromís. Prova d'això és aquesta xerrada. Es podrien haver fet les coses com es fan en molts d'altres llocs, per desgràcia, sense informar la ciutadania, però aquí hem vist bé d'organitzar aquesta jornada i presentar aquest projecte en primera instància a tots vostès. Moltes gràcies i obrim el torn de pregs i preguntes. Gràcies Oriol. Gràcies també a tots vostès per haver esperat al final de les ponències. Com ha dit l'Oriol, és un tema que genera debat, genera inquietuds, genera bastantes preguntes i ara sí és el torn on passarem el micro i intentarem d'una forma ordenada donar veu a tothom i el que sí que demano és respecte per les preguntes
per totes i també respecte per les respostes. També us avanço que des de Fitel Televisió en les properes setmanes intentarem organitzar una taula de debat per parlar-ne, per donar veu a tothom i poder arribar a conèixer de bona mà el projecte. No sé qui... Hi havia aquest noi, sí, de la tercera fila, crec que és... Sí, el que sí que demanaria és que es poséssiu de peu quan feu la pregunta, sisplau, perquè així des de casa us poden veure. Bé, primer de tot, enhorabona per l'exposició, enhorabona pel projecte, enhorabona també a l'alcalde, que és una proposta per part seva segur que molt atrevida, que ha fet, o sigui, crec que és un exercici de pedagogia a tota la ciutadania i, en definitiva, a tota la població de Lloret, de Catalunya. I la meva pregunta és, sobretot, en quin moment està el projecte, és a dir, aquest tipus de projecte s'ha de posar a un ple, imagino, a Lloret, i s'ha de presentar a l'Agència de Residus de Catalunya i ha de tirar endavant. Una mica per contextualitzar aquest projecte, en quina fase estaríem? És a dir, l'Ajuntament n'és conscient, per lo que entenc que ja s'ha fet i hi ha renders disponibles i hi ha un tècnic amb un gran coneixement que enhorabona va també per la seva part. I, és a dir, en quin moment es troba el projecte? Imagino que ja s'ha treballat tota la part de l'autorització ambiental integrada, tota la part urbanística, tota la part arquitectònica. Aleshores, quina part, o sigui, quan es farà el ple municipal per portar aquest projecte? I també l'Agència de Residus de Catalunya és coneixedor també d'aquest projecte? Moltes gràcies. Pensava que sortiria a parlar una mica més tard, però ja ha sigut la primera. La veritat és que aquest projecte, he de dir que tot i haver-se treballat molt, està en una fase embrionària. Vull dir, ara mateix es presenta a la ciutadania, des de l'empresa des de GI Vaprec que va contactar el projecte, se'ns va ensenyar a l'Ajuntament i també van treure la proposta d'ensenyar-la avui a la ciutadania, obrir-la a tothom. No sé si jo crec que encara quedarien diferents estudis a fer, quedarien diferents tràmits a fer, vull dir, encara no s'ha fet cap, crec que, tràmit burocràtic. Per tant, el primer que s'ha fet ha sigut presentar-lo a la ciutadania avui i crec que encara, òbviament, tots els temes jurídics, tots els temes de llicències, tot això, no hi ha res iniciat, no hi ha res iniciat, perquè jo crec que també, i crec que aquí felicito també a GI Vaprec, van voler explicar a la ciutadania en primer lloc aquest projecte. Jo la veritat és que, com sé que sortirà també la pregunta de la meva opinió en reversa a aquest projecte, jo ara, després contestaré, però sí que faré moltes preguntes jo, perquè jo crec que és un moment per preguntar-nos coses. Perquè crec que el bo d'un polític també és pensar a llarg termini. Jo crec que és el que ens obliga a la societat, no pensar a curt termini. Això és el que s'acaba el 2030, jo poder no hi soc, vull dir, ja deixo el problema per qui s'ho trobi, ja entomarà el problema de tancar l'abocador i què succeeix amb les escombraries que genera Lloret de Mar o el territori. Per tant, jo crec que és un tema que hem d'entomar d'antelació, hem de reflexionar-ne, hem de compartir-lo, hem d'escoltar, hem d'aprendre, hem d'investigar, hem de crear-nos una opinió i després actuar en conseqüència. No podem esperar el 2030, tancar l'abocador i després pensar qui paga aquests 46 milions d'euros? Algú m'ho pot dir? Jo ja els hi dic jo, ja els hi dic, ja els hi dic jo. Jo la veritat és que, per tant, hi ha moltes preguntes, perquè, per exemple, també jo diria una altra pregunta, que és què fem amb el centre de tractament de residus, perquè és una infraestructura física. Vull dir, la comarca també continuarà portant tots els residus al centre de tractament de residus. I d'allà el que surti, que no estarà tractat, doncs haurà d'escollir cap a on va. Haurem d'escollir cap a on, si no es fa res més, haurem d'anar a Paret de Marçal o a Vacarisses, que està a 100 quilòmetres també, i hi haurà camions, i haurem de valorar quin és l'impacte dels camions que genera. Vull dir, hi ha moltes preguntes. Jo la veritat és que ara mateix tinc molts dubtes i tinc moltes preguntes a fer. Crec que, dit la veritat i sincerament, poca gent m'ha sap contestar clarament. Vull dir, per tant, jo crec que ara el que hem de fer és, com a poble, plantejar-nos l'objectiu 2030 del tancament de l'abocador i anar avançant passos perquè quan arribi aquesta data no passi com, per exemple, al Baix Empordà, que quan va tancar Solius van tenir un gran problema. Van tenir un gran problema de grans costos econòmics per les taxes
diverses dels veïns i veïnes de tots els municipis afectats, i jo crec que és molt interessant veure tanta gent aquí avui amb ganes d'escoltar, ganes de debatre, cadascú la vostra opinió. Jo la veritat és que tinc a dia d'avui més dubtes que certeses, però cada vegada jo crec que anirem en la línia de resoldre-les i sobretot escoltant a tothom. Vull dir, jo crec que també tard o d'hora haureu de fer també a diferents xerrades, ponències, i també agrair la ponència també, que crec que els dos compartim una associació, una implicació amb les associacions. Pot ser que siguis afiliat a Greenpeace de fa molts i molts anys. Bueno, doncs ja som dos. És així? Mira, això no ho he dit, però tant ell com jo ho som des de fa molts anys, i crec que l'important és que es parli, és que es reflexioni, és que res és fàcil, però sobretot el que no podem permetre'ns com a poble és esperar el 2030 al tancament i allà pensar què fem. Per tant, jo crec que entomo la pregunta i he volgut respondre a totes les preguntes que segurament teníeu per mi, i jo espero que amb això ja estigueu, diguem, satisfets, però sí que el que demano és això, demano és que com a poble entomem aquest problema, no l'esperem al 2030, comencem a pensar-ne, anem treballant per buscar una solució. Avui s'ha plantejat una solució i després jo crec que tothom hem de dir la seva, hem de parlar-ne, hem de dubtar, hem de reflexionar, hem d'escoltar, hem d'aprendre i sobretot hem de prendre decisions, perquè el 2030 no ens trobem el que altres municipis s'han trobat, o no ens trobem altres problemes que molta gent a vegades estem posposant preguntes, posposant problemes i després ens arrepentim de no prendre la decisió amb anterioritat. Això, passa la pregunta. Perdona. Mira, sobre les tramitacions, aquests projectes són molt llargs, això és un projecte bàsic, sí que hem calculat tots els paràmetres bàsics i poder adequar-ho a la normativa, però són projectes de 3-4 anys com a mínim, amb molta feina darrere, amb molt que parlar, com deia l'alcalde, amb molt de dubtes per resoldre, i novament ens posem a la vostra disposició per tot allò que calgui i tots els dubtes que puguin sorgir d'aquí en endavant, aquí o allà arreu. I sí, el primer que vaig fer quan vaig acabar la carrera va ser afiliar-me a Greenpeace i poder posar aquest granet de sorra també en aquest sentit. Gràcies. Molt bé. La noia... M'he oblidat el teu nom. Això, Núria, que abans volies parlar. Un moment, que et donen el micro i si t'aixeques, sisplau. Sí, a veure, que me fa molta gràcia això de Greenpeace. Tant per l'alcalde com per aquest senyor. El Greenpeace s'ha d'aplicar en el poble de cada un. Lloret de Mar està superbrut, i si no aneu a la riera de darrere en Santiago i veureu la mà de plàstic i plàstic i és plàstic que cada any es genera i estan tapant les canyes. Això seria una cosa, la gestió de residus. Aneu a qualsevol contenidor, ara mateix quan sortiu d'un hotel, obriu la bossa, ja ho he fet, i allà hi ha una barreja que jo no sé quina gestió de residus esteu fent. Primer s'hauria de començar per aquí perquè no hi hagi tanta feina en el centre de triatge. O sigui, bars, restaurants, hotels aquí a Lloret passen de tot. Jo crec que aquí hi hauríeu de ficar energia perquè després no hi hagi tanta feina. I després, aquest home ha plantejat com abocador o incineradora. A veure, enterrar haurem d'enterrar igual. O és que tot el que generem cada dia en el poble anirà cremat? Encara és pitjor. Saps? És que es planteges com dos. No, hi haurà... El que passa és que haurem de llançar les escombraries en un altre poble i després ens enviaran aquí tota la resta que no es pugui cremar, que no es pugui enterrar en la incineradora. I una altra cosa, una tercera cosa, que dius que captarem el CO2, no sé quin... el CO2, no? I tot l'altre què? Perquè hi ha molts de més metalls, Tots aquests ens els empassem, no? Perquè és Lloret de Mar i aquí cap tot, no? Mira, et responc en primer lloc. Ser ecologista es porta a la sang, igual que ho porta el meu fill, em pregunta per què la gent és tan bruta i llença els plàstics a la platja que després els mengen les tortugues. Jo crec que no és una cosa local, que un quan actua a nivell global, no pel meu poble o pel meu barri. Cadascú se sent el seu, però el problema del canvi climàtic i de tot el que li estem fent al planeta és de tots i per tots.
des dels senyors d'Àfrica, als quals assessoro. Jo he assessorat 11 països d'Àfrica sense cobrar ni un duro. Llavors, a nivell local, que és el que m'estaves dient de la separació, estic totalment d'acord amb tu. El ciutadà o l'operador diu jo ja pago un rebut, jo ho tiro en un contenidor i algú ho fa desaparèixer. Per tant, la separació en origen és clau perquè tot això no hi hagi de ser. I en últim lloc, no sé què m'has preguntat ja, Núria. La captura de CO2, jo no sé si soc un visionari o un idiota, no? Jo el meu doctorat va anar d'això, des del 2007 al 2012, ens veien uns bitxos raros allà al CSIC, estos tíos que hacen esto de la captura de CO2, i ara se'n parla molt, perquè tot allò que tingui un impacte en el medi ambient a nivell d'emissions es pot evitar. Llavors el CO2, avui en dia hi ha tècniques de captura que fan que tot aquell gas ja no surti. Però a banda, per poder reaprofitar aquest CO2, els gasos han de ser molt purs. I estic d'acord amb tu que una incineradora, que no és això que hem presentat aquí, que això és una altra cosa, us ho creieu o no, avui en dia els controls que hi ha són traçables. Podeu tenir un monitor a l'Ajuntament o una aplicació per veure el que està sortint en cada segon per a aquelles xumanelles. Hi ha un sistema automàtic de monitorització que ve de les normes BREF que estan transposades i són d'aplicació des del desembre del 2023, que no et pot saltar ni un picogram. Un picogram és 10 a la menys 9, a la menys 12, disculpa, gràcies. L'altre són nanos. Felicitats, company. Vas escollir la bona carrera. Llavors, avui en dia els controls que hi ha són, insisteixo, molt rígids i transparents, tan transparents que podeu demanar una aplicació per veure el que està sortint per aquestes evacuacions de gasos. Molt bé. Señor Izquierdo, creo que llevaba tiempo... Por favor. Lo que sí que le pido es una pregunta. Sí. ¿Vale? Hay mucha gente y tiene que preguntar... Pasa como en el ayuntamiento. Ustedes cortan para que la gente no hable, me parece. Me da la impresión. No, pero hay mucha gente y tenemos 15-20 minutos y tiene que preguntar y responder. Así que le pido una pregunta. Aquí tenemos al señor Ramírez, que es el maestro en cortar a la gente cuando tiene que hablar. Bueno, usted sabe, señor Uriol, que cuando se quema a altas temperaturas residuos, eso desprende toxinas, metales pesados y partículas múltiples. Eso va al aire. La gente lo respira, cae al suelo y puede afectar a los acuíferos y a los alimentos. Y, según un estudio realizado por el Instituto de Salud Carlos III, ha detectado un riesgo estadísticamente muy elevado de las zonas donde hay habitantes y hay una incineradora puede producir cáncer. Gracias. Muy bien. El estudio lo conozco, ya le he dicho que una profesora mía lo hizo. Eso es para una sola instalación, que es la de Tersa, que no es el ejemplo para nadie. El otro artículo que citaban ustedes es para tóxicos y peligrosos. Aquí no se queman ni residuos tóxicos ni peligrosos. Y si puedo y me deja este micro que me vuelve loco. Sí. No. Els urbans. Els residus. El paper i el cartró que no es pot reciclar, el plàstic, quan està molt brut no es pot reciclar. Hi ha una fracció de tota la generació de residus municipals, tot allò que està separat, fantàstic, perquè se'n va directament a reciclar. I això té un valor de mercat i un valor ambiental. Però hi ha una part, precisament per aquests gamberros que barregen els residus, que no respecten els contenidors, sobretot en poblacions turístiques com és la de Lloret, que el que bé passa, no sé si heu estat a Nova York, que és un fàstic, tant que se la donen de gran nació i està tot barrejat i és una porqueria. Llavors, tots aquells residus que no estan seleccionats en origen i que han passat per la planta i no s'han pogut tampoc aprofitar, es diu fracció resta. Aquesta fracció sí que avui en dia no hi ha cap vareta màgica. O els enterres o els valoritzes energèticament. És d'aquesta fracció que estem parlant.
No, diga. ¿Por qué estas ventajas y estas lindezas le van a explicar a otra población como Mataró y Lleida que instalen esta cosa tan maravillosa? En Mataró tienen una, mucho más grande. Sí, el micro... Ara, gràcies. Àlex, volies preguntar una cosa? I després... Per això intentarem fer preguntes curtes, respostes ràpides i així intentem arribar a tothom, que és l'objectiu. Hola, a mi el que m'ha quedat una mica l'escòria resultant de tot el procés, m'agradaria saber què es fan tot això. Dic, aquí tenim el professor Elias, que té 81 anys i molta més experiència que jo, perquè sabe más el diablo por viejo que por diablo. I una de les coses de projectes de recerca que ell ha fet són aquests paviments. Aquests paviments estan fets d'escòries, són paviments que poden substituir a les matèries primes com per exemple els àrids de canteres, que també malmeten molt i molt el territori. Els holandesos que no tenen canteres ho reaprofiten tot, per això ens mirem moltes vegades o ens emmirallem amb els holandesos perquè han sigut pioners amb l'aigua, han sigut pioners amb els residus, amb l'energia verda, amb les plantes eòliques, amb les plantes fotovoltaiques. Llavors aquests paviments estan fets de residus i formigó i CO2. Gràcies, professor. Llavors, avui en dia totes les plantes que tenen suficient volum tenen a més les plantes de tractament d'escòries, que aquestes poden ser per fer escograva, que seria fer graves per camins, per fer carreteres, inclús per barrejar-les amb formigons, i l'altre seria fer aquests tipus de paviment que substitueixen els paviments normals. Hi ha alguna noia que hagi aixecat la mà i que no ho hagi... que vulgui preguntar alguna cosa? Sí. Perdoneu, intento així. Hola. Gràcies. La meva pregunta va una mica per l'alcalde o per als polítics de Lloret, perquè m'agradaria saber en quin punt estem actualment amb aquest projecte. O sigui, és una presentació i ja està? És una presentació i ve la Generalitat i diu s'ha de fer? Són terrenys de Lloret i nosaltres, el poble, tenim alguna cosa a dir? A veure, com està la cosa? S'ha de debatir? Hi haurà un referèndum? En quin moment estem? O ja està tot decidit? No. A dia d'avui no hi ha cap decisió, com he dit abans. Per tant, ara estem al moment d'obertura del debat públic. Jo crec que estem al moment d'iniciar el debat sobre com gestionem els residus, no només de Lloret de Mar, sinó de tot el territori, de tots els nostres voltants, de tota la comarca i les comarques pròximes, i aquí és el que hem de debatre. Hem de compartir-ho, hem de reflexionar i hem de prendre decisions, i estem en aquest moment, justament estem en aquest moment. En Madí portava rato amb la mà aixecada i després també saltarem aquí i tu també portes un rato, o sigui que ara... Sí, li pots... El primer. Vale. Sí, hola, mire, jo no em volia preguntar una cosa. La instal·lació aquesta per quants habitants està dimensionada? Perquè Lloret porta molts anys sent solidari, quan diuen que no hem de ser solidaris i tot això, no? Lloret porta molts anys rebent la bessura de la meitat de la comarca de la Selva i jo me pregunto per què aquesta instal·lació ha d'estar a Lloret de Mar quan potser si haguéssim de distribuir els drets i deures potser hauríem de pensar-nos en un altre puesto. I bueno, el més important també, els concentrats de dioxines i furans i totes aquestes coses que es formen quan cremes plàstics, jo això que diuen de fer graves, jo no ho acabo de veure clar, això acaba sent, el que ha dit al principi, un abocament incontrolat de residus que són persistents i que tarden bastant de temps a degradar-se a la natura, o sigui, bueno, sí, no és igual això. El més important és per quanta gent està dimensionada aquesta, perquè he dit moltes coses i potser després agafaran la que els interessi més. Perquè aquesta instal·lació sembla molt gran, com la planta de triatge que ja tenim, que hi ha mesos del Lloret de Mar que no funciona perquè no tenim la gent que fa falta perquè aquesta planta estigui plena, i bueno, i sobretot que els polítics ens expliquin per què ha d'estar Lloret, perquè jo només veig riure els polítics amb aquests temes.
Bueno, Ja està. en primer lloc, aquesta pregunta l'hauries de fer a la Generalitat, que hi ha el PIMFECAT, que és el Pla d'Infraestructures, igual que hi ha les carreteres que passen per certs municipis i d'altres no, doncs hi ha un pla d'infraestructures dimensionat que preveu que aquestes instal·lacions, allà on estan, s'han de quedar. Per tant, no és una qüestió només municipal, sinó supramunicipal, i per tant això s'hauria de preguntar. Després, de respecte a si ets físic, ho entendràs, a 850 graus es generen dioxines i furans, però tots els sistemes de tractament, si vols en parlem un dia, que ja avui en dia asseguren que el 99,99% de totes les partícules i tot el que es genera està captat a la instal·lació. Però això ho diu la llei i ho diuen les millors tècniques disponibles. I després un amic que és físic també com nosaltres, jo soc doctor en físiques, en ciència materials, si quan menges torrades allò que queda negre, doncs allò, i hidrocarburs aromàtics, cada dia ens estem posant de dioxines i de furans a dins el cos. La dimensió està feta per la mateixa capacitat de tractament que té ara. Les 120.000 tones que hem posat aquí. No? Doncs mitja tona a l'any. Doncs en faràs 300 quilos l'any. $120.000. Facis els números. Això és demagògia pura, em perdonaràs. Les instal·lacions no pot haver una a cada poble. Jo et felicito que facis compostatge, tothom hauria de fer compostatge a casa. Passa que ens sobraria compost i fa pudor i tenen mosques, no? Que no tothom té la capacitat i l'espai per fer compost. Però no pot haver 100 infraestructures. A l'any 2006 vam tancar més de 100 abocadors. Cada poble tenia el seu abocador. A principis dels anys 2000, quan vaig començar a treballar amb aquest tema, en vam tancar horrendos d'abocadors que estaven al costat dels rius, que aquests sí que lixiviaven i contaminaven els aqüífers perquè no tenien cap mena de control. Després va venir la llei 197, on s'impermeabilitzen els vasos, on hi ha el control dels lixiviats, on hi ha tots aquests tractaments. Per sort, jo viatjo per tot el món, te'n faries creus. A Aràbia Saudita encara enterren els residus al desert i quan s'acaba aquella duna n'obren una altra. I a Àfrica, que ja et dic que és per plorar el que passa a Àfrica, puc ensenyar coses que he vist. Llavors, quan parlem de tot això de la globalització, de nivell global, si mirem només en local, només volem tractar els nostres residus, fantàstic. Hauràs de pagar la taxa que toqui, però és que el món no funciona així. Igual que les carreteres, igual que els aeroports estan distribuïts, les implantacions d'aquests sistemes de gestió de residus integrats no poden haver 50 centres, perquè per un factor d'escala i una economia d'escala no són viables. N'hi ha d'haver i han d'estar centralitzats per comarques, per demarcacions, per províncies. No pot haver, cada poble no es pot gestionar el seu. Val, no, ha de parlar més gent, ho sento. No, ens queden 10 minuts i ha de parlar més gent, em sap greu. I fem per aquest ordre. Madí, Jordi, Joanjo també m'havies demanat la paraula, i allà darrere també. Anem a fer aquestes intervencions. Madí. Hola, bones. Jo no parlaré del tema ambiental perquè no, sabeu tots més que jo. El que m'agradaria preguntar és si s'ha fet algun tipus d'estudi econòmic per quin seria el cost per la població, per cada un dels habitants, i quines són l'alternativa, perquè aquests 1.400.000 euros anuals que estàveu dient de tenir això tancat, he fet els càlculs i entre 40.000 habitants surt a 35 euros l'any per persona. Jo si pago 35 euros l'any per no tenir això aquí, sobrat, perfecte, els trec jo de la butxaca i us els pago vosaltres. Però si m'heu de dir quina és l'alternativa, és a dir, això quan es tanqui, opció A, tirem això endavant, opció B, anem a tirar els residus a un altre lloc i ens costarà X a cada un dels habitants. Però això és també una cosa que s'ha de tenir en compte i no sé si ha de ser l'alcalde o ha de ser algú de vosaltres que m'ha de respondre aquesta pregunta.
Mira, jo et respondré, això és una inversió de 200 milions d'euros, que no són pocs, de capital privat, sense cap repercussió econòmica per la butxaca dels ciutadans. Ans al contrari, es posaria a disposició 1.000 megawatts d'energia verda per a aquelles famílies més necessitades o per a les infraestructures públiques. Bueno, escolta, sisplau, he demanat... Jo he respectat a tothom, només demanen... És demagògia, no, això està fet als números. Bueno, i a banda, doncs, si vostès van a Hostalets de Pierola, que estan molt contents perquè reben 3 milions d'euros cada any a través del cànon de gestió de residus, o Tivissa, que rep de l'ordre d'1 milió, aquí hi ha un retorn econòmic per l'Ajuntament, que jo no sabria valorar, però 700-800.000 euros l'any que tornarien cap a l'Ajuntament, i per tant entenc que això va cap als ciutadans. Demanem, sisplau. Ha de preguntar més gent? Jordi. Tenim 2 preguntes més. Fins a i mitja tenim temps. Sí, Jordi Palau del Mas. Bueno, primer, dir-vos que és una mica estrany, des del meu punt de vista, que una empresa que és l'actual gestora de l'abocador, i que és una llicenciatària, al cap i a la fi, és la que promou i presenta un projecte per emplaçar-se amb unes instal·lacions que són de titularitat municipal, no són seves. Llavors, atenent que el contracte està exhaurit, almenys el de neteges, i va per licitació, no entenc com estem tan segurs que la propera licitació i aquest projecte vindrà gestionat per aquesta pròpia empresa, perquè això ha d'anar per concurs, se suposa. Això li contestarà l'alcalde millor que jo. Això contestarà. Una pregunta és, vostès, perquè jo he escoltat moltes mitges veritats, el PIMFRECAT està en procés de redacció. El PIMFRECAT que està actualment aprovat és 2030, però s'està redactant per 2035. En aquest PIMFRECAT no s'esmenta a on anirà aquesta planta de valorització energètica. Es preveu que a les comarques gironines hi ha d'haver una planta de valorització energètica, però ningú deia a on. Fins ara, que hem rebut aquesta invitació i ja ho tenim tots molt més clar. La meva pregunta és a l'alcalde que es preocupa tant amb aquesta consciència social per la gestió de residus de tot Catalunya. Jo crec que això extralimita una mica les teves competències com a alcalde de Lloret de Mar. Les competències en matèria d'infraestructures de residus de Catalunya competen a la Generalitat i per tant ha de ser la pròpia Generalitat la que digui a l'emplaçament on es vol col·locar una hipotètica planta de valorització energètica que dieu vosaltres i jo crec que és planta incineradora. La pregunta, sisplau. Llavors, ens estem postulant per cremar els residus de tot Catalunya perquè una altra pregunta en el senyor Vilaseca és aquestes plantes tenen un mínim de residus els quals s'han de cremar. Per sota d'aquest nombre de residus mínims no són rentables i per tant no es poden mantenir els ritmes de combustió. Per tant, haurem d'assumir obertament que volem recaptar, igualment com hem fet aquests darrers 40 anys, com a mínim els residus de tota la comarca de la Selva, de l'Alt Maresme, de la meitat del Baix Empordà, la meitat del Gironès, perquè vinguin aquí a combustionar. Sí, Jordi et contesta, si et sembla bé, d'acord? Qui vol... Sí. Jo, Jordi, per la part que em toca, et diria que hi ha 2 licitacions en aquest moment a l'Ajuntament de Lloret de Mar en relació a la gestió de residus. Una és la recollida i l'abocador
i l'altre és el CTRM. Són dues licitacions diferents on es proposa que pugui haver-hi aquest projecte és el CTRM, que la vigència de la licitació està en vigor, crec que queden més de 15 anys, per tant està tot correcte, i després hi ha l'altra licitació que està caducada, totalment legal, però està caducada, i que ja fa més de 6 anys que crec que està caducada, i que aquesta és de l'abocador i de la recollida del municipi. Per tant, on s'està parlant que es pugui instal·lar aquesta infraestructura és el CTRM, que la licitació està vigent i és per aquí 15 anys. Vull dir, això igualment s'hauria de fer una nova licitació, que guanyés qui la guanyés. És veritat que aquesta proposta la fa l'empresa que a dia d'avui gestiona i que fa dècades que treballa a l'Ajuntament de Lloret de Mar, ben ser coneguda, que val a dir també que fins a dia d'avui ha demostrat un bon coneixement de la matèria i per part de l'Ajuntament que deia. Per tant, dues coses ben clares. La licitació està en vigor perquè és l'espai del centre de tractament de residus. I crec que m'has fet una altra pregunta a mi també. Sí, és una competència correcta molt bé de la Generalitat de Catalunya. La gestió de residus, la recollida no, però la gestió de residus és una competència de la Generalitat de Catalunya. I això és evident. Per tant, l'últim document haurà de ser la Generalitat de Catalunya. És veritat, també dic, que hi ha molts municipis que tenen infraestructures de país, que no passaria res. Vull dir que hi ha altres, tothom utilitzem l'aeroport de Barcelona. Tothom coneix, utilitzem l'aeroport de Girona. I tothom utilitzem el tren de Blanes, per desgràcia, ja podeu estar aquí. Tothom utilitzem moltes coses, vull dir, però l'únic que sí que és veritat que és clar i és així com tu dius, que això és un projecte de la Generalitat de Catalunya, per tant, dependrà més d'ells que de nosaltres. Fem les dues últimes preguntes seguides. Li donem... Si volies respondre, perdó. Primer, company, em sembla molt desafortunat dir que diem mitges veritats. Aquí la ciència no diu ni veritats ni mentides, diu les coses tal com són. Llavors, per començar, perquè et facis una idea, a Catalunya produïm 4 milions de tones de residus urbans. O sigui, no són 120.000, que són el que s'està... No es tracta de portar tots els residus de Catalunya. Això sí que és una mitja veritat. 2, la moratòria, amb la qual nosaltres vam participar en el comitè tècnic, i et convido a veure la intervenció que vaig tenir l'honor de fer al Parlament davant de tots els grups polítics per explicar el futur, no de Lloret, sinó de Catalunya, enfront als residus i en el que s'ha de fer. Està al canal Parlament i si no et passaré el link. I 3, el Princecat, que ja està redactat, i t'ho dic perquè jo vaig redactar la part de l'Associació Territorial 2 de Girona, no està aprovat perquè està en període d'exposició pública, però no està en redacció, està en període d'exposició. Això no vol dir que s'estigui redactant, sinó està en exposició. Vostè ha dit que s'està redactant. Llavors jo li contesto el que vostè ha dit amb mitges veritats com les que vostè diu. Molt bé, perquè se'ns acaba el temps, ja són i mitja, que és el que havíem acordat. Fem dues últimes preguntes seguides. Joanjo i Achon, crec que també havies aixecat la mà fa estona. Molt bé, doncs fem Joanjo i no sé si hi havia algú més que... Sí, perdona, així s'escolta a la tele. Res, és una pregunta no des de la vessant mediambiental, sinó al promotor, en aquest cas de la iniciativa, i és per acabar d'estirar alguna de les preguntes o respostes que s'han donat, i és que si això es planteja com una iniciativa privada amb un estudi de viabilitat i per tant una ampliació de la concessió que hi ha actualment del CTRM, o si no com una nova concessió respecte a aquesta nova instal·lació. Bàsicament és això. Contestar l'alcalde, però jo... No, jo entenc que és el promotor, perquè al final qui fa la proposta. Però li contestaré jo com a tècnic, si ho veu bé el promotor. Dins de la llei de contractes del sector públic hi ha les promocions d'obra pública amb capital privat, com pot ser una carretera que fa el Florentino o tantes d'altres infraestructures que hi ha. Això té d'un tràmit legalment establert, on efectivament es presenta un projecte inicial i un estudi de viabilitat i després tothom pot licitar en aquest projecte, no és un projecte donat a dit ni molt menys. Sí, et contestarà la companya. Jo crec que en la meva exposició jo ja he dit per quina raó nosaltres hem fet això i quin era l'objectiu. Arran de la situació actual de finalització de la vida útil de l'abocador, nosaltres vam demanar quina seria la millor solució
per donar, precisament per no quedar-nos en aquest atzucat del que ha parlat l'alcalde al 2030 o quan s'acabi la vida útil de l'abocador. Però en cap cas, que és una iniciativa perquè nosaltres som coneixedors d'aquesta situació, en cap cas nosaltres o l'objectiu de l'empresa és licitar o aconseguir aquesta licitació. La licitació tindrà i portarà els camins que ha de portar una licitació pública segons la llei de contracte, com totes les altres licitacions públiques que fa l'Ajuntament. O sigui, el nostre objectiu senzillament és obrir un debat amb la finalització d'unes instal·lacions que tenim actualment i dels que ningú, jo crec que l'Ajuntament en aquest cas ha fet molt bé, del que ningú, potser vosaltres no sou conscients de la situació. Quan finalitzi, com ha dit l'alcalde, altres instal·lacions com han finalitzat, com és el cas de Solius, i que hàgim de transportar els residus a 100 quilòmetres, a 200 quilòmetres o a Los Monegros, com han instal·lacions que han hagut de portar els residus. Nosaltres, si és menester, nosaltres ens presentarem com qualsevol altra empresa que es presenti en un concurs públic. Molt bé, doncs us vull donar les gràcies a tothom per haver vingut i escoltar tota mena d'opinions. Gràcies també a la part organitzadora. Intentarem fer més debat i segur que serà un tema que anirem tractant. Gràcies i bona nit.